Els tractaments contra la humitat de Murprotec patrocinen el temps. Bon dia, són imatges d'avui de matí, a primera hora, temporal en el nord de Menorca. Ahir les ones eren una mica més destacables encara. Les ones arribaven a superar la boia del Port de Mó als 8 metres d'altura màxima, ahir cap vespre. Avui de matí no arribaven tan amunt, en qualsevol cas, aquestes pròximes jornades, perquè de fet el vent que ja va començar a bufar ahir, avui no s'ha aturat i demà tampoc s'aturarà. El vent serà una de les coses de les quals probablement estan pendents aquest cap de setmana, i l'altra serà la precipitació. És una precipitació que en general hem de dir que esperant que sigui ben arribada, perquè és una molt bona notícia en vista a passar bé l'estiu quant a reserves hídriques, perquè pensant que pot ploure i a més pot ploure bé. Per altra banda, pensant que no afectarà tot el territori. Això no vol dir que sigui la loteria, perquè literalment ha estat una loteria aquesta setmana passada, dels ruixats residuals que han tingut. En algunes bandes molt intenses, però és que la majoria del territori no ha plogut. No esperàvem una situació així, pensant que cap en el nord de les Balears plourà molt, però probablement no plogui per tot arreu de la mateixa manera. Hi haurà bastanta diferència entre el nord i el sud de les Balears. Començant parlant de vent, però. Vent que l'Agència Estatal de Meteorologia, a través del seu model, assegura que aquesta pròxima nit, i per això també mantindrà activat l'avís groc per mala mar a tot el nord de les Balears, podria arribar a superar cops de fins a força 7. Serà un vent de component nord i les zones associades en aquest vent també podrien superar els 4-5 metres d'altura significativa cap al nord de les Balears. Aquesta pròxima nit la tramuntana també se deixarà sentir cap al nord de Mallorca. Després sembla que fa una miqueta de pau demà al matí, en aquest moment, pensar que pot ploure, també, sobretot en el nord de les Balears, i llavors cap a migdia i primera hora del cap vespre torna a agafar una miqueta de força cap en el nord, altra vegada, de les Balears. Per tant, el vent no afluixa, pot tenir petites pauses, però en general, això ja ho anunciàvem ahir, és una tramuntana relativament constant. Vegem els seus efectes a través de les càmeres en directe, contactant primer cap en el nord de Mallorca. És la càmera de Son Serra de Marina, en 19 graus, ambient fresc, perquè entre que el vent bufa destacable i segona, que és vent de component nord, la veritat és que el termòmetre no s'ha enfilat, a diferència del mes de maig de l'any passat, que si recordeu, varen tenir molt de dies per damunt de 35 graus. De fet, va ser el maig més càlid d'ençà que hi ha mesures a Balears. Aquest mes de maig és totalment diferent, és contraposat. Un altre punt de contacte, el vent de component nord no entra bé a la badia de Palma, ara mateix a Camp Pastilla, fixeu-vos, no se mouen gaire, si hi ha qualque nígol decoratiu, 22 graus. Un altre punt de contacte, encara veurem més diferència, perquè la tramuntana no entra gens, de fet entra al llevant, vent de component est, en el cas de la Mola, a Formentera també hi ha qualque pinzellada de nígols prims. La visibilitat avui no és molt bona, hi ha una miqueta de pols en suspensió, després explicarem per què. 41% d'humitat, vent de component est. I finalment, vegem què passa a Menorca, aquí a Recet també de la tramuntana, perquè això no mira cap en el nord, aquí a Cala de Torret, que mira cap en el sud, al fons poden veure l'Illa de l'Aire, cel blau amb permís d'aquest petit nígols prims. Avui a Menorca és un dia relativament tranquil amb permís del vent de tramuntana, que sobretot a la costa nord se nota, i se nota bastant, i probablement més que se noti aquests dies que han de venir. Repassant també, abans d'entrar en matèria, les fotografies que avui ens heu fet arribar al nostre correu, imatge de Cala Millor, la sortida del sol, aquí també sabeu bastant bé aquesta pols que vos comentàvem. Queda molt cap en el llevant de les Balears en general, però n'hi ha una mica de pols en suspensió. Imatge de Fornells amb aquests sementers que ja groguegen a les totes en el cas de Menorca, probablement rebint algunes precipitacions aquestes pròximes jornades. Imatge de Formentor en el nord de Mallorca, i aquí on més se nota precisament, una de les bandes on més se nota precisament és aquí, en el nord de Mallorca, no gaire en fora de l'altra fotografia. Imatge per acabar el repàs avui, des de Cala Sant Vicenç. La situació ve marcada per diversos factors que tractarem d'explicar. La primera és que hi ha una borrasca. Haureu sentit a dir que és una dana. No, realment no és una dana. Hi ha un embossament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, però és una borrasca. És una borrasca que té reflex a tots els nivells en superfície. És indiferent si és una dana o si és una borrasca, perquè al cap i al fi el canvi de temps serà manifest i efectiu a partir d'aquestes pròximes hores. De moment, ara mateix, ambient bastant tranquil. La part, diguem, més important
important, el centre d'aquesta àrea de baixes pressions, el centre més important perquè realment en té dos o tres, ha anat a parar cap al sud d'Itàlia. Impulsa vent agregalat en general i per això tenim aquestes coloracions vermelloses que indica la posició de l'aire fred que ve des del nord del continent europeu. Tenim ara mateix algun núvol prim, però en general poc destacables. Hi ha una miqueta de pols en suspensió en l'ambient perquè aquesta borrasca ha fet un trajecte des del nord d'Àfrica mesclant, entre altres coses, bastanta pols en suspensió. Aquestes pròximes jornades, en general pensant que l'anticicló continuarà cap en el nord del continent europeu, no només aquests 3 o 4 dies que venen ara, sinó fins ben entrada la setmana que ve. I mentre l'anticicló estigui situat cap en el nord d'Europa, aquí el tenim, està dividit en dos bessons, un cap a Escandinàvia, l'altre ocupa part de l'Atlàntic, mentre aquest anticicló estigui situat cap aquí, la veritat és que les borrasques sempre tindran tendència, com a mínim, a situar-se entorn de la Mediterrània. I això implicarà dues coses. No acabarà de fer net i, segona, de moment, masses d'aire càlid no se mouen pel lloc. A uns 5.500 metres d'altura, capes mitges i altes de l'atmosfera, hi ha aquest embossament d'aire fred que vos comentam, que però té reflex en superfície, per tant, és independent, no se li pot dir realment que sigui una dana, és una borrasca, que té dos nuclis, una cap en el nord d'Àfrica, l'altra, que és la que ara mateix ens afecta, s'haurà diluït en vista diumenge a migdia, entorn de Còrsega, Sardenya, aproximadament, i a les capes altes de l'atmosfera un embossament d'aire fred d'uns 20 graus negatius. I sempre amb una miqueta de vent de component nord, vent agregalat, en certa manera humit, sempre beneficia la formació de núvols. I entre aquest embossament d'aire fred i els beneficis que tindrem gràcies a la borrasca, han de dir que esperam una tongada de precipitació, que sobretot cap en el nord de les Balears podria ser destacable. De fet, a la Serra de Tramuntana és molt probable que aquests dies, aquestes pròximes 36-48 hores, fins i tot en algun punt arribin a fregar els 100 litres per metre quadrat. Ara en parlarem. De moment avui cap vespre. Sol en general, en qualque nígol, més abundant cap a les Pitiuses, a l'interior d'Eivissa, probablement avui cap vespre, també cap a l'interior de Mallorca, sense precipitacions, no n'esperam. Cops de fins a força 5 en el vent de llevant, tant a Eivissa com a Formentera, i encara cops de tramuntana força 4, força 5, a la costa nord de les Balears. A partir d'aquesta pròxima nit i fins demà matí, possibilitat de precipitacions que podrien ser localment moderades a la meitat nord de Mallorca i a punts de Menorca. A partir de mitjan de matí i fins a mitjan cap vespre, pensant que tindrem una treva. I a partir d'aleshores, les precipitacions tornarien a caure i aquesta vegada encara serien més abundants. Altra vegada a Menorca, on el dia en general serà gris, i altra vegada a la Serra de Tramuntana i a les Serres de Llevant. A mitjan cap vespre, no descartant que també pugui arribar a fer qualque brusca a la resta de les Balears i qualque brusca també cap a l'extrem sud de les Pitiuses. Fins i tot a Formentera, no descartant que s'arribi a formar qualque tempesta. En general, demà la temperatura serà una mica més baixa. Dissabte de matí, sobretot la nit de divendres a dissabte, esperant que les precipitacions puguin ser relativament abundants. Però dissabte de matí, ja a partir de mitjan de matí, s'obriran moltes clarianes cap a Eivissa i a Formentera, amb vent de component nord, ambient fresquet, també cap al nord d'Eivissa, i quedarien restes d'aquestes precipitacions a Mallorca i sobretot a Menorca, que sembla que dissabte de matí encara hi pot ploure en certes ganes. Dissabte cap vespre, ja s'obririen moltes més clarianes a la resta de les Balears i quedaria qualque ruixat esporàdic a punts del nord de Menorca. Tot plegat sempre en tramuntana, tant en el nord de Mallorca com a Menorca, aquesta tramuntana que, insistim, no sembla que hagi de fluixar gaire. Diumenge, allò que comentàvem, no farà net mentre aquest anticicló estigui situat cap en el nord del continent europeu i les àrees de baixes pressions i l'aire fred en capes mitges i altes continuï rondant la Mediterrània. Malgrat tot, pensant que faran més clarianes i per això la temperatura té tendència a pujar una miqueta. De fet, dissabte cap vespre ja haurà pujat a Eivissa i a Formentera. Ambient fresc a la resta. Dilluns, mateixa situació que diumenge, sol i núvols amb alguns ruixats d'evolució cap a l'interior de Mallorca, que en vista a dimarts encara podrien ser una mica més destacables i arribar també cap a les Pitiuses. En definitiva, canvi de temps a la vista a partir d'aquesta pròxima nit i tongada de precipitació que en alguns punts del nord de les Balears podria ser destacable. Aquí ho deixem, acabeu de passar un bon cap vespre. Els tractaments contra la humitat de Murprotec han patrocinat el temps.